Ei, com prova, nois? Avui us porto un vlog un palet diferent. Estem anant al poble amb mon pare. Digues hola, pare. Hola. Sí, no, la més sincer. Doncs aquest cop faré un vlog d'una típica sortida motera per la muntanya. Tu creus que farà bon temps, pare? Demà segur. Demà segur. Serà un dia ideal. Sí, perquè aquí veig molts núvols, Això sempre passa. Tenim un camió al davant. Un camionet. Un camionete. Totalmente. I els ceps estan... Què se salen? Les serps. Els ceps. Ah, Saps que són els ceps? sí, és una arda. Que fa el raïm, cabron. No tenen, no és entès. 50, 47... Nosaltres ho podem millorar. Ah, sí? I el resultat és... a tomar por culo. Ha sigut prou espavilat. Estem a Gandiesa. A la gasolinera. És un cotxe molt intel·ligent, Si tanques continuarà pitant, ja veuràs. Ah, doncs no. Anem a estirar un moment les cames, perquè tinc el cul. Què vols dir alguna cosa, pare? Ui, estic trinxat. T'has trinxat? Trinxat de fer cotxe, d'aixecar-me l'hora de treballar. Doncs, després d'estirar les cames, ens anem a fer més abdominals de cul. Tu, opala! Fa més d'un colló i mig que no vaig amb la moto. Doncs si mig colló és mig any, doncs un colló és un any. O sigui, 2 collons, 2 anys. Espero no fotre'm una gardela, que sóc un expert en fotre'm gardeles. No us espereu un Toni Bou, perquè sóc un potato com una casa. Això de sortir d'hora no és lo meu. Doncs acabem d'arribar a Hort de Sant Joan a esmorzar i, com podeu veure, un super entrepà de llum amb formatge. Vaig a fer-li un. Hem recuperat la molla una mica i... Acabem d'esmorzar ara mateix I ara anem direcció i ara anem a direcció a Cretes. Cretes i Vall-de-roure. Sí, que l'objectiu és arribar a Vall-de-robles. A dinar. Ah, això mateix, a dinar. Bueno, a dinar. Anem a fer camí a tragar pols. A tragar pols. És que la pols dona molta vitamina, sabeu? Sí. Sobretot els que van darrere. Doncs nois, hem parat un moment al castell de Vall-de-robles perquè és que si ho veiéssiu sembla molt Joc de Trons, sabeu? I, hòstia, m'impressiona molt, a sobre se'm ressona molt a saco la veu. Mireu, perquè us feu una idea, És tot... Me siento un Targaryen. Que vist en vídeo no s'aprecia tant, però, ostres, és molt maco tot plegat. Però, en fi, va, ara en continuarem fent camí fins a Calaceit i vaja. 300 quilòmetres més. Anem a veure, nosaltres estem aquí. Què, et penso un xupito de... De grosella. Què rima en 44? Cap a Calaceit falta gent, tu. Ai, papa, que ja tengo los macarrones. Avui fa sol, la bruixa s'espantinen. Està plovent, ens estem mullant una mica, però, en fi, ara estem fent una mica de zona, que bàsicament la zona és agafar un
tram de terreny i marcar-se com una mena de camí a seguir, amb un inici i amb un final. Bueno, nois, acabem d'arribar ja, després d'una excursió de 107 quilòmetres. Ja estic fet caldonens. Ara em dutxaré i després us faré una petita guia turística per la casa. Bé, amics i amigues, us vaig a fer un petit tomb per la casa. Pàrquing, un lavabo, escales, llit de matrimoni número 1, número 2, un normal, lavabo acabat d'utilitzar, un parell de tios mirant Torrente. Disfrutando de la tarde. En fi, tu. Bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem la propera setmana. Feu punta! Llega la Palmis, arribaràs per el teu terra. ¿Te gustan las pistolitas? ¿Te gustaría probarla? Sí.